Doncs això és una il·lusió personal, perquè primer és Camprodon, soc d'aquí de tota la vida i sempre he tingut aquest festival ben present. Sempre ha transcorregut d'una manera molt paral·lela, vull dir, ha passat d'una manera una mica de costat. He anat al festival, he pogut gaudir de la música de l'Isaac Albéniz com a compositor, però no sabia qui era aquest personatge. Jo no he tingut l'oportunitat de saber fins avui rascar una miqueta la seva trajectòria personal, si era pare, no era pare, si era un bon marit, si era viatger, totes aquestes coses que llavors fan que tu puguis fer un retrat millor. Si no, agafes una foto i si representes només la foto et quedes amb la carcassa, amb la pell de lo que és la persona o el personatge, en aquest cas l'artista també. Llavors vaig tenir l'oportunitat de parlar amb l'Alfons Alsamora, que és un besnet, i em va encantar. Ja a les primeres conversacions ja vaig veure que es tractava d'un personatge molt ampli i que tenia una trajectòria professional impressionant, és un camprodoní universal i que no el tenim com a camprodoní universal. I això em fa molta pena i crec que hauríem de fer una reflexió com a camprodonins per integrar més al dia a dia. Estem molt orgullosos de tenir un personatge així, que va néixer, jo crec que ho diem malament, d'una manera accidental, però és d'aquí, jo també vaig néixer aquí. Llavors he marxat, més endavant també vaig marxar, però som gent d'aquí, de Camprodon. Llavors, per fer un bon retrat, per aprofundir i donar a l'espectador informació, has de saber realment qui és la persona. I vaig estar parlant amb l'Alfons Alsamora, he llegit textos, he escoltat la música de l'Isaac Albéniz mentre pintava el quadre, i tot això fa que tu interioritzis més la persona, el personatge. I estem davant realment d'un personatge. I em vaig detenir en aquesta imatge d'un Albéniz de 19 o 20 anys, viatger, jo crec que en aquest cas baixava d'Inglaterra, de Dublín, cruzava tota Europa en aquella època del 1800 i pico, i era una persona tenaç, no tenia diners, era molt jove, venia de fer uns cursos pagats per el secretari del rei i el tio tornava cap a Espanya. Però com que no tenia un duro i s'espavilava, li va agradar fer un viatge pel Danubi amb els barcos i li va agradar una noia. I llavors, en aquesta imatge, jo hi veig aquesta història també, aquella tenacitat de voler, ell tenia un bitllet de segona i es va tenir que buscar la vida per anar a primera perquè aquesta noia estava a primera classe. I totes aquestes coses fan que això agafi una potència i que puguis traspassar alguna cosa més que no simplement la carcassa d'una foto.